Collint tota la planta. Com veieu, d'arrel mantenen, hi ha la part blanca coberta i després la fulla. I després tenim els visitants que ens ajuden a respirar la terra. Ho voleu? No? Talla. Llavors un cop collit el calçot, els destriem, els expulsem de terra. Com veieu ja surten nets. I no estan rentats perquè, el que us deia, pel tipus de terra ja surten. Ara han sortit amb molta arrel, perquè està molt regat i la terra no s'ha assentat. Però bé, en principi seria això, no? Llavors destriats... No, això és un calçot. Jo ara l'he trencat, però d'una certa... Molt bé, queda... O sigui, llavors fa molta arrel, però aquí és terra argilosa. Té més facilitat de créixer, no es fan més grans. En terra arenosa, O es treuen a... En terra arenosa el que està una miqueta. També podem controlar la producció, si volem que ens produeixi més, si volem que ens produeixi menys, i per tant anar buscant una mica. Un esqueix, Som enxambrat, això. se li posa un esqueix de la veritat que nosaltres vulguem, així d'aquesta manera, que al costat quedi, o sigui que el que és la pell, vagi amb pell de la veritat que es posi, s'encinta, que quan ho fem aquí al terreny s'encinta amb ràfia o així perquè quedi apretat. Quan es fa als vivers, el que fan, agafen el cep perquè no està plantat i el suquen amb cera fins aquí i queda tot això tapat de cera, perquè el que fa és protegir que no es mogui l'empelt, perquè si aquest empelt, quan el tenim, es mou una mica, ja no fa superfície en superfície i és molt difícil de que visqui.